Avui compartirem experiències amb la Elisenda Bertí, que ens ve a parlar d'aquest llibre que ha editat, que es titula Compromeses, Votants Catalans Excepcionals, i amb la Josepa Rivera, de, membre de l'Associació de Dones d'Aquí Piera, que ens farà la presentació. Res més, cedir-vos la paraula i a passar entre tots una bona estona. Esteu molt bé, gràcies. Bé, jo abans de dir res, aquí l'escriptor ja us ho dirà tot, que ell en sap més que jo, aprofito la benentesa en nom de l'Associació de Dones per donar les gràcies, perquè en aquest moment no les represento, donar les gràcies que la biblioteca ens hagi donat l'oportunitat de fer més visible la nostra associació, que és un grup obert del qual, com fàcilment podeu comprendre, ens agradaria que en forméssiu part totes les aquí presents i les que vulguin ser-ho, i tenir veu en actes socials, solidaris i lúdics que puguem desenvolupar plegades. Com que a vegades ens pregunten coses, us diré que l'Associació de Dones de Piera té, aquest any complirà els 22 anys d'existència. Teniu aquí a la vostra cadira un paper on us donem una petita informació, us donem un telèfon i un mail de contacte i on podeu deixar les vostres dades. He posat allà una caixeta així rudimentària, però que si no us voleu endur a casa, el poseu allà i us posem en contacte amb vosaltres i us direm el que sigui. Ara, en pla lúdic, la setmana que ve anem dijous que ve a veure el Florido Pensil Nenes. Tenim uns vales perquè surti l'entrada a 12 euros. Si algú li interessa, doncs que ho digui. L'únic que passa és que em sembla que ara, en el moment actual, hi anem dos cotxes plens, o sigui que ha de ser que hi hagi algun altre cotxe també. Val? I passem a parlar de l'autora. Fes, tu ves fent. La Sònia ens va passar aquest llibre, ens el vam llegir, la Irene i jo ens el vam llegir, potser del tot no, però una mica així per sobre. Ens va agradar molt descobrir que tenim dones que sempre estan sempre tan amagadetes, oi? I després, aquest dematí he anat a la Viquipèdia, he posat el teu nom i com que la Viquipèdia ens ho diu tot, doncs diu que va néixer el 25 de març del 60, per poc li hem de dir per molts anys avui. És empresària, té l'editorial Alberti, que ja la tenia amb el seu pare des de fa molts anys. Militat o milit, això no ho sé, no m'he preguntat. Amb Esquerra Republicana, i la legislatura del 2004 al 2006 va substituir en Josep Huguet i Biosca al Parlament de Catalunya de diputada. Ara li estava preguntant i em deia que s'ho havia passat molt bé i que li havia agradat molt. I em sembla que jo no tinc que afegir res més, ja ho afegiràs tu tot, perquè tu saps més bé que ell. Val? A vosaltres. Perdoneu, i ara com ho he de fer? Ah, el repren. Vale. És que això de cada ordinador va diferent. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat i donar-me l'oportunitat de presentar el llibre de Compromeses. Abans de començar a parlar estrictament del llibre i de les seves protagonistes, farem un repàs ràpid, històric, de la situació de la dona per entendre una mica més les compromeses, com van arribar a trobar-se amb la situació que es van trobar. El primer llibre que vaig fer, que era Dames, Reines i Abadeses, que són la història dels contes-reis catalans des del punt de vista femení, coneixem, o almenys ens sonen els Jaumes, els Peres, els contes, Borrells, de més, però les senyores que estaven al seu costat, l'única que ens sona és l'Ermessenda, perquè van fer una sèrie de televisió, que si no, doncs ni això, no? Bé, doncs en el llibre aquest, que és el primer que vaig fer, doncs això, la història dels contes-reis catalans des del punt de vista femení. Quan el vaig començar a treballar, algunes coses em van sobtar, algunes no, perquè ja suposava que la situació de la dona era la que realment reflectia tota la documentació el que vaig consultar, però va haver una cosa especial que em va frapar i aquesta sempre la recordo, no? Estem parlant doncs, de l'edat mitjana, els segles 12, 13, 14, i em vaig trobar que l'Església no reconeixia a la dona com a tal perquè considerava que no tenia ànima. Per tant,
si un ser viu no té ànima, en aquest cas ni que sigui humà com la dona, doncs és com un gos, un gat, un periquito, un colom, el que sigui, perquè no se la reconeix com a tal. Bé, vulguem o no, ens agradi o no, aquesta herència la portem a sobre, és una herència històrica, i al llarg dels anys, malgrat que els anys hagin anat passant i evidentment tot ha evolucionat molt, però vulguis que no, ens ha marcat i a molts llocs, per desgràcia, segueix marcant. Anem una mica més ràpid i anem ja cap a l'evolució, anem cap al segle XVIII. Al segle XVIII hi ha un factor importantíssim que marcarà a la dona, que és la revolució industrial. La revolució industrial comença a Anglaterra i nosaltres, a Catalunya, com país amb capacitat productiva, immediatament doncs, fa la revolució industrial com la fa Anglaterra, i aleshores comencen a sorgir les grans indústries i les grans empreses i les grans fàbriques. És quan la dona comença a treballar, es converteix en obrera. Fins aleshores, evidentment que les dones treballaven, però podien treballar doncs, al camp, amb un negoci familiar, etc. Però es converteix en obrera quan s'obren les grans fàbriques. Bé, a casa nostra hi ha un factor que també hi és a Anglaterra, que són les colònies industrials. Al costat d'aquestes grans fàbriques, a molts llocs es fan les colònies industrials, en què la dona, malgrat que es reconeix poc, tindrà un paper important. Les colònies industrials per les dones va servir no només per trobar-s'hi nuclis de dones determinades, per tant, no era el mateix estar aïllada amb una casa, amb la família, moltes dones que vivien a pagès, dones que venien de fora de Catalunya, sinó que van fer un nucli, una petita població, que malgrat que ara ho veiem segurament com una manera d'estructurar la societat bastant paternalista, per moltes els hi va ser una manera de conèixer altres maneres de viure, altra gent i relacionar-se. No? Un factor també important de moltes d'aquestes colònies va ser que es va muntar l'escola. Per tant, va passar a molts llocs que els nens i les nenes de segons quines poblacions no anaven encara a l'escola, i en les colònies industrials ja s'aprenia a llegir i a escriure perquè hi havia escoles. Per tant, hem de reconèixer que aquest sistema, diguéssim que ara podríem dir això paternalista, va funcionar. Al cap d'uns anys, ens anem cap al segle XX, passa el gran salt de les indústries del vapor a l'electricitat. Arriba el gran invent de l'electricitat i l'electricitat, evidentment, entra en les indústries i a Catalunya, pioners en l'industrialització, ràpidament entra. I si abans les fàbriques eren grans, l'electricitat, les fàbriques encara es fan molt més grans i moltes més fàbriques. I per tant, les dones treballadores, el gruix de dona treballadora augmenta. Es crea en definitiva una classe social que fins aleshores no existia, que són els obrers, la gran massa obrera. Això també comportarà, evidentment, una nova manera de veure el treball, de veure l'economia, de veure la societat, perquè aquests obrers, aquestes obreres, s'estructuraran de diferents maneres, hi ha diferents grups, sindicats, comencen a exigir els seus drets com a obreres. Bé, al mateix temps comença als Estats Units el moviment sufragista. A principi del 1900, als Estats Units doncs, sorgeixen les primeres dones batalladores que exigeixen que elles tenen tant dret de votar com els homes perquè aporten a la societat doncs, el que aporten els homes i per tant tenen dret a opinar. A Catalunya la primera manifestació sufragista es fa el 1910. No cal dir que se les va mirar com una cosa estranyíssima, que eren aquestes dones que volien, que exigien, però bé, les més compromeses van seguir tirant endavant i van seguir batallant fins que es va aconseguir el dret a vot. No? Per entrar ja dintre del tema compromeses, us llegeixo la part de darrere del llibre que ens farà d'introducció. Diu, abans de la Primera Guerra Mundial, només quatre països havien reconegut el dret de sufragi de les seves ciutadanes, però entre 1918 i 1920 s'incorporaren molts d'altres.
A l'estat espanyol, sotmès a un règim anacrònic, caldria esperar fins a 1931, quan amb la instauració de la República serien reconeguts els drets civils de les dones. No ho fou, però, una graciosa concessió governamental, sinó la culminació d'una lluita llarga i abnegada de moltes dones, dones que havien lluitat pel reconeixement dels seus drets, pels ideals republicans i la justícia social, o que simplement han pogut exercir oficis que la societat tradicional no veia amb bons ulls. Dones que van assumir un compromís amb la col·lectivitat i es van mantenir fermes malgrat la guerra, l'exili i la repressió. Això seria una mica el denominador comú de totes les dones compromeses que surten en aquest llibre. Totes elles, amb diferències d'edat, perquè algunes més grans i algunes més joves, van viure un període polític, cultural, social determinat. Si anem des de final del segle XVIII del XIX a principi del XX, doncs van viure una monarquia, van viure una dictadura, van viure la proclamació de la República, uns anys de República, van viure el cop d'estat del general Franco i van viure la dictadura del dictador Franco. Per tant, totes elles en comú van viure aquest període històric, no? Algunes d'elles abans, algunes d'elles després, ho van viure tot o no, però van estar marcades absolutament per aquest període. I per què compromeses i marcades per aquest període? Doncs compromeses perquè per la seva ideologia, per la seva manera de pensar i de creure, per la seva educació, no van voler renunciar en cap moment a la seva professió. I això els va comportar que, com ja anirem veient quan anem desgranant una mica cada biografia, com a partir de l'any 36 o 39, depèn dels casos, els hi canvia absolutament la seva vida i, com que són compromeses amb el que elles creuen, algunes, quasi totes, pateixen més o menys, però totes han de patir l'exili, algunes tornen, algunes no les deixen tornar mai més, no? Bé, la primera de la que parlo en el llibre és la Natividad Yarza, que jo li dic que és el poder de la convicció. La Natividad Yarza no era catalana, era mestra de professió i aleshores va demanar una plaça fixa i justament aquesta plaça fixa li van donar a Bellprat, aquí a la noia, o sigui, relativament a la zona, a Bellprat, bé. I bé, va arribar pràcticament amb 60 anys, o sigui que Déu-n'hi-do la senyora, l'empenta ja que demostrava i que tenia. Era una dona que era creient, però estava absolutament a favor de l'educació laica. Aleshores, quan va arribar a Bellprat, el primer que va fer, cosa que va xocar força amb la mentalitat de l'època, va ser posar junts els nens i les nenes a la classe. Això que ara ens sembla una cosa tan normal, doncs estem parlant d'una època que no ho era gens. Però de seguida, com que era una persona de tracte agradable i que, a més, era un pancava i feia feina, doncs de seguida es va entendre amb la gent de Bellprat i realment va ser molt ben acollida. Els nens sembla ser que l'adoraven, he trobat algunes memòries d'alumnes seus i realment l'adoraven. I aleshores, bé, arriben les eleccions municipals. Hem de tenir en compte que en aquella època hi havia una llei municipal que deia que en els pobles que només hi havia una candidatura no calia fer eleccions. Així de democràtics eren, no? Aleshores, clar, per què era aquest sistema? Doncs perquè així es anava allargant el sistema de cacics, sempre es presentava el propietari del poble, el senyor feudal, és igual, diguem-li com vulguem, i clar, o ell o els seus amics, i aleshores la cosa no evolucionava, no? La Natividad Yarza, això, dona laica i republicana en principi 100%, en aquesta situació no la va trobar gens lògica i va protestar. Va dir, com és que, a veure, no es presenta la gent i aquí en aquest poble no es vota. Bé, aleshores Esquerra Republicana li va dir, va, doncs si et presentes, fem una llista i endavant et presentes. Bé,
I el 14 de gener del 34, quan van haver les eleccions municipals, va sortir escollida per 5 vots de diferència. O sigui, evidentment el poble de Bellprat la veia amb els ulls perquè si no, no hagués sortit, no? Bé, però al cap de relativament poc esclata la Guerra Civil i aleshores ella, compromesa com era amb els seus ideals, en el seu programa, quan es va presentar, proposava administració republicana, cultura laica i austeritat. Era amb el lema que es va presentar. I per tant era, creia que havia de seguir lluitant pel que ella creia i se'n va anar al front d'Osca. Amb més de 60 anys se'n va anar al front d'Osca. No us acabo d'explicar la biografia perquè així doncs veieu, però sí que entenem en cada cas per què compromeses, doncs clarament, la seva passió era la docència i creu doncs, que ha d'anar a defensar els seus principis republicans i se'n va al front. La segona persona que tenim, la segona dona del llibre, és la Maria Luz Morales, que jo li dic que és periodista per damunt de tot. Maria Luz Morales, els periodistes que van treballar amb ella a l'època, li deien la gran dama del periodisme, així és com se la coneixia en el món periodístic i encara ara, quan es fa referència amb ella alguna vegada, és la gran dama del periodisme. La Maria Luz Morales tampoc era catalana, era nascuda a La Corunya i els seus pares van arribar a Catalunya, el pare per qüestions de negocis, ella era joveneta i va quedar meravellada amb el moviment que hi havia a Barcelona, l'obertura que hi havia a Barcelona en comparació d'on ella venia, que era La Corunya, que ja ho deia, totes les dones anaven de negre i eren com ànimes que passaven pel carrer i no reconeixies el què, no? En aquest sentit, clar, ve aquí, és el que jo sempre dic, a Catalunya, el fet de que haguéssim fet una revolució industrial, que a Espanya no s'ha fet mai, és un canvi de mentalitat cultural, econòmica, etc. I és evident que això fa evolucionar les societats i per tant nosaltres avui hem evolucionat molt, molt més ràpid. No? Ella arriba aquí, sempre li havia agradat escriure i aleshores comença a fer articles per diferents revistes, L'Hogar i la Moda, Lectures, per diferents revistes i bé, fa crítiques allò en plan, doncs, per les dones, articles de moda, d'opinió, bueno, coses així. Però així i tot, ella, per exemple, quan escriu sobre moda, ja fa, ella ja posa allò de fora cotilles, quan arriben els pantalons, endavant els pantalons, o sigui, ja veiem la mentalitat que ella té. Bé, aleshores a La Vanguardia buscaven nous periodistes. Ella es presenta a La Vanguardia i com que ja tenia reputació l'accepten tranquil·lament i aleshores passa a fer la crítica de cinema. A la crítica de cinema es troba que ha d'utilitzar un pseudònim de Centeno, utilitza, perquè el món del cinema i tot el que són distribució i de més és molt masculí i aleshores ella té por que si signa amb el seu nom rebrà moltes pressions per canviar això, per canviar allò, perquè fes més publicitat d'aquesta o fes més publicitat de l'altra, no? Aleshores, bé, ella signa amb el nom de Centeno i aleshores un dels... Barcelona en aquella època hi havia la Paramount, la distribuïdora Paramount tenia un edifici al carrer València i moltes dones precisament treballaven de secretàries en la Paramount. Bé, el director de la Paramount de Barcelona li agraden molt aquells articles i aleshores diu que bé, anirà a La Vanguardia a buscar el tal Centeno perquè clar, a veure si aleshores també pot treballar per la Paramount per fer guions, és l'època que comença a sortir el cinema sonor i aleshores volen fer adaptacions i per fer els mini guionets doncs el Centeno pot ajudar que en sap molt de cinema. Clar, va a La Vanguardia, bueno, demana pel Centeno i sí, no es preocupi que ara ve el Centeno. Espera el Centeno i apareix la Maria Luz Morales, que sembla ser per tothom que la va conèixer que era d'una elegància que fèiem, o sigui, quan ella entrava es veia que ella entrava i clar, el senyor va quedar allò de vostè és el Centeno, sí, Maria Luz Morales, signo de com a Centeno. Bé, també va treballar durant un temps per la Paramount i aleshores ens arriba el 36, l'esclat de la guerra. Quan esclata la guerra, com passa a moltes empreses, es col·lectivitza i aleshores hi ha una reunió
de tots els treballadors de l'avantguàrdia, tothom, des dels tallers fins a dalt de tot, per decidir qui haurà de portar l'empresa, perquè el director que hi havia fins aleshores ha de fugir, ha de marxar, etc, etc. Bé, doncs l'assemblea de treballadors de l'avantguàrdia escolleixen a la Maria Luz Morales per ser la directora del diari. Per tant, tenim una dona durant els mesos de guerra que és la directora de l'avantguàrdia. Poc conegut, ni la mateixa avantguàrdia, que a mi m'estranya, fa bandera d'això, que ho podria fer, certament, i doncs ni això, no? Per tant, periodista important, l'avantguàrdia sota la seva direcció absolutament no hi ha cap periodista que sigui ni depurat, ni censurat, ni res de res, tirant endavant el diari amb les condicions que poden, quan poden, però clar, aleshores quan acaba la guerra, a veure, és acusada de roja, simplement per haver dirigit l'avantguàrdia durant uns mesos de guerra. Ideològicament, a veure, ella sí que tenia clar que era just i que no era just, però tampoc era ni de dretes ni d'esquerres, ni... no, ella el que era una apassionada de la seva professió i ja està, no? Però és detinguda, és reclosa, pateix alguns maltractaments que mai a la seva vida va voler parlar exactament de què li va passar, i aleshores s'aixeca el carnet de periodisme i fins molts anys després no se li torna. Per tant, per sobreviure, doncs, ha d'escriure per diferents diaris, com que tenia, evidentment, bones relacions, per guanyar-se la vida, doncs, hi ha diaris que li deixen fer alguns articles i arriba a utilitzar uns 13 pseudònims diferents perquè no sàpiga qui és ella. O sigui, clar, perquè o sigui, la buscaven, i aleshores, clar, per dir, finalment aconsegueix que se li torni el carnet de periodistes, però ja al cap de molts anys, quan ja és gran, i bé, acaba tornant a treballar amb el seu nom, però poca cosa més. Ja és molt gran, cansada, ha patit moltíssim. La tercera seria la Maria Dolors Bargalló, que jo li dic l'activisme en tots els fronts. La Maria Dolors Bargalló, per mi, i li dic carinyosament, és de totes les que surt al llibre la que seria més política. Era una gran bèstia política. Si ara la poguéssim sentir, realment jo crec que ens impactaria. Ella de professió era modista, va arribar també a ser professora de el que es deia abans corto i confeccion, que es deia així. Després va fer oposicions, va arribar a entrar de funcionària en l'administració de l'Ajuntament de Barcelona, però aquesta sí que era una dona ja de sempre, de molt jove, que era molt d'esquerres, molt republicana i gran defensora dels drets de les dones. Era una sufragista convençudíssima. I els mítings que feia, doncs en va fer uns quants a la plaça Monumental, a la plaça de Braus, i bé, abans de que comencessin els mítings ja hi havia cua, i és allò que es deia que s'omplia fins la bandera, perquè quan hi havia la Bargalló tothom volia anar a sentir a la Bargalló. En els cartells que he pogut veure d'aquells actes, ella no va a les últimes, va a la primera i amb les lletres més grans, els cartells. Per tant, era evident que era la que marcava, no? Era una dona que havia estudiat a l'Institut de la Dona, tenia una certa cultura i a més sembla ser que el que tenia principal era que era una gran oradora. O sigui, quan la gent la sentia es quedava bocabadada, la seguien, diguéssim. Bé, amb aquest currículum després va també ser presidenta de la Unió de Dones de Catalunya, que es va fer el 1937, ja en plena guerra per defensar uns drets de les dones, que no és que n'hi haguessin hagut molts, però sí que n'hi havien hagut. I finalment, quan ja cap a ja quasi el 39, ha de sortir corrents, perquè evidentment amb aquest currículum que tenia era una de les primeres que estava a la llista negra per anar-la a buscar, i ho sabia. A més, l'havien avisat i per tant va sortir cap a Portbou i aleshores se'n va anar a Mèxic. I a Mèxic va muntar la primera ràdio en català
fora de Catalunya. La primera ràdio que es va muntar fora de Catalunya la va muntar la Bargalló. Bé, vam passar moltes coses, una vida, com podeu veure, també atrafegada i una vegada més compromesa, perquè no va voler renunciar, evidentment, en aquest cas, en els seus ideals republicans i de justícia social. La quarta seria la Mari Pepa Colomer, la passió per volar. La Mari Pepa Colomer era una noia del barri de Gràcia, de Barcelona, una família tradicional catalana, els seus pares eren uns treballadors menestrals normal, i la nena va anar a l'Institut de la Dona. Moltes d'elles van passar per l'Institut de la Dona, que realment va ser un focus cultural important, tenint en compte que estem parlant d'èpoques doncs, que la gent analfabeta era un tant per cent elevat i les dones, doncs, si no vivien en una ciutat gran com Barcelona, podia rondar tranquil·lament el 80 i el 90%. Ella es va educar allà de petita i va ser precisament allà on va descobrir la seva passió, que era volar, perquè els primers llibres que va llegir va descobrir el que serien tota la vida els seus herois, que van ser els primers aviadors. Parlem de l'època dels zeppelins, de l'època en què els avions anaven així, es feien les primeres proves si passaven el canal de la Mànega o si no el passaven, i bé, i ella era una apassionada de l'aviació, tan apassionada era de l'aviació que quan tenia uns 8 anys va agafar el paraigües més gran que va trobar a casa seva, es va posar a la brana del balcó i es va tirar a veure què passava, si volava o no volava. Bé, el resultat va ser bastant lamentable, es va trencar les dues cames i va haver d'anar doncs, uns quants mesos amb una cadira de rodes. Bé, a casa seva van pensar que després d'això doncs, potser la nena canviaria i ja no voldria volar, però no, ella va voler volar. Aleshores, la mare, totalment contrària, era una dona molt tradicional, però en canvi el pare, que era més baliga-balaga i tenia unes coneixences una mica més àmplies, li va dir, mira, escolta, doncs anem a l'aeròdrom Canudes, et presentaré al director, a veure què fem i tal. Van anar a l'aeròdrom Canudes i el senyor Canudes, molt intel·ligent, va pensar, ostres, com comencin a venir dones que volen ser pilot, això serà una gran propaganda pel meu aeròdrom, evidentment. I aleshores, bueno, va començar a fer pràctiques d'aviació, els mecànics l'ajudaven, i aleshores un bon dia el senyor Canudes, que era el propietari de l'aeròdrom, convoca tot de premsa, i li diu a la Mari Pepa, escolta, mira, l'avió aquell amb el que fas pràctiques de vol puja i fes unes piruetes i tal. Bé, bé, la Mari Pepa ho fa i quan torna li diu, ja tens el carnet de pilot. I clar, tots els fotògrafs i demés, doncs la primera pilot catalana allà. Clar, què va passar l'endemà a La Vanguardia, a tota plana, la foto de la Mari Pepa Colomer, amb el vestit de pilot i l'avioneta al darrere. Per tant, el secret tan ben guardat a la família, especialment a la mare, es va acabar. I aleshores ella ja directament ja va poder dir doncs, que era pilot. Ella en realitat el que volia ser era pilot comercial, normal i corrent. Evidentment l'aviació havia d'evolucionar, però la seva passió era ser pilot de comercial, no? Però aleshores, clar, arriba altre cop, un cop més, la Guerra Civil, i aleshores és reclutada, com la resta de pilots catalans, per la Generalitat, per ensenyar als pobres nois desgraciats que anaven al front, que l'únic que feien era matar-los, no? En el llibre hi poso un petit tros d'una reflexió seva que ho diu, no? Diu, per què estic ensenyant a pilotar aquests nois? És per matar-los. L'únic que els hi puc dir és com allargar una mica més la vida i res més, no? Bé, ja se suposa que amb aquest currículum, doncs tampoc és que estigués molt segura si es quedava aquí, i aleshores juntament amb els pilots que quedaven en l'aeròdrom i amb l'última avioneta que tenien en l'aeròdrom, quan ja no hi havia res més a fer i el Franco i els seus ja entraven, doncs evidentment doncs van haver de marxar i se'n van anar cap a França. A partir d'aquí va passar un periple bastant dramàtic, al final no tant, però Déu-n'hi-do. El que sí diré és que mai més va poder tornar a ser pilot i mai més va tornar a pilotar un avió, no? Per tant, un cas més de compromesa amb la seva professió, en aquest cas l'aviació, no? Després tenim l'Enriqueta Gallinat. L'Enriqueta Gallinat
de totes les dones que surten en el llibre, és l'única que vaig arribar a conèixer, va morir molt gran, i aquesta sí que vaig tenir l'oportunitat de conèixer, a més era d'Esquerra Republicana, per tant, del mateix partit, i amb aquesta sí que vam tenir moltes xerrades, vam dinar, va explicar doncs, tota la vida, vida i miracles, no? Ella sempre feia la gràcia, perquè era de molt bon caràcter, malgrat el que havia patit, que ella sempre ho diu, vaig néixer marcada perquè va néixer durant la setmana tràgica. Diu, semblava ja que quan jo vaig néixer ja m'ho van marcar el que a mi em passaria, no? Bé, aquesta sí que venia d'una família republicana, el pare era l'encarregat d'una pastisseria important de Barcelona, formava part del CATSI, que era com el sindicat, diguéssim, de dependents de l'època, i aleshores la nena doncs, anava a trobades i a xerrades que feia el pare amb els seus amics i de més, i es va anar introduint en la vida política de molt jove. Després es va casar amb el director del Noticiero Universal, també de família republicana, i aleshores al llarg dels anys va anar fent diferents feines fins que va entrar que va ser la secretària personal de l'Hilari Salvador. L'Hilari Salvador va ser l'últim alcalde de Barcelona republicà, de fet els hi va agafar la guerra amb ells estant a l'Ajuntament, no? Ella aleshores va patir directament el que era la guerra, perquè com a secretària personal de l'alcalde de Barcelona en temps de guerra va haver d'organitzar tot el que era tema refugiats, ara que es parla tant de refugiats. Hem de pensar que Catalunya va rebre quantitat de refugiats que venien d'Espanya fugint de la guerra. No només això, sinó sobre els bombardejos, sobre els refugis, sobre les escoles, sobre sanitat, sobre els nens. Ella va haver d'organitzar tot això perquè, com a mínim, la gent ha sentit una mica acollida, no? També va participar activament en tots els moviments del sufragi universal, de la recollida de signatures pro-estatut. Hem de pensar que quan es va fer el referèndum de l'Estatut de Núria, malgrat que la República havia dit, quan va guanyar el 31, que sí que estava d'acord amb el sufragi universal, es van trobar, clar, amb una cosa que tothom s'ho podia pensar. Les dones no estaven inscrites, la immensa majoria, per tant no hi havia sufragi, no se sabia, no hi havia cens de les dones, no? I per tant es va haver de fer el cens de les dones. Moltes dones, per demostrar que malgrat que no podien votar, estaven d'acord amb l'Estatut de Núria, es va fer durant uns dies recollides de signatures i les van presentar, doncs com qui presenta el vot, simplement per manifestar les dones estem d'acord amb això, no? Bé, amb aquest currículum també us podeu imaginar secretària de l'últim alcalde republicà, molt bé, no es que ho tingués tampoc, i aleshores també va haver de sortir amb el marit, se'n van anar cap a Montpeller en aquest cas, i ella doncs volia tornar, i bé, va passar unes quantes coses, va acabar a Via Laietana detinguda, i la van enviar a la presó de les dones de les Corts, que estava on ara hi ha el Cort Inglés de la Diagonal, més o menys, doncs allà, no? Va passar moltíssimes més coses a la seva vida, va ser de tot directora d'un hotel, va arribar a tenir un hotel de propietat a Sitges, d'aquelles vides que dius, realment ha fet de tot, i com que no en tenia prou i sembla ser que encara no estava cansada i esgotada, doncs va ser una de les fundadores del grup de les dones del 36. Com que no en tenia prou, doncs encara, quan era gran, encara va seguir, per tant, fins l'últim moment, compromès amb els seus ideals i defensora a ultrança del dret de les dones, no? Fins molt gran, jo encara l'havia sentit amb 90 anys, fer discursos, va fer un discurs al Parlament de Catalunya, precisament com van fundar les dones del 36, que en el llibre poso uns petits paràgrafs perquè val la pena llegir el que van dir. Després hi ha la Margarida Xirgo, la seducció de l'escenari, segurament és la més coneguda del llibre, la Margarida perquè ens sona com a actriu. El que sí que m'he trobat bastant indignant és algunes de les biografies o trossos de biografies que hi ha de la Xirgo, absolutament reescrites, o sigui, és reinventar la història, allò que hi ha molta gent que li agrada, donar visions diferents de la història. La Margarida Xirgo, si no hagués passat el que va passar, hagués sigut
ja ho havia començat a ser, però ho hagués acabat més perquè li va passar de molt jove, una actriu de renom internacional, però bueno, una figura que hagués rebut premis importantíssims, perquè ja de molt jove era una actriu molt especial, tenia un caràcter molt fort, era apassionada de la professió i no li feia cap por a provar noves maneres d'actuar, de sortir a l'escenari. Per exemple, doncs, va arribar a sortir a l'escenari descalça, vestida com ella creia que havia de vestir pel personatge que feia, no sempre bonica, diguéssim, i clar, en aquest sentit doncs, va rebre moltes crítiques perquè allò de què fa aquesta dona vestida així descalça, cridant d'aquesta manera dalt de l'escenari, no? Bueno, doncs depèn del paper que li tocava interpretar, ho feia així. El que li va marcar la seva vida va ser conèixer el Federico García Lorca. Com que ella va fer teatre, primer va fer teatre català, després va anar a Madrid, perquè havia de fer una gira per Sud-amèrica i com que no parlava gaire bé el català, va dir, primer anem a Madrid, practico una mica el castellà abans d'anar-me'n a Sud-amèrica. I allà coneix, li presenten el Lorca. Bé, el Lorca queda meravellat de l'actriu, la considera que és fora de tot el que havia vist fins aleshores, la força, la passió amb la que actua dalt de l'escenari, i aleshores el Federico li diu que li farà una obra per ella, i li fa Doña Rosita. La fan, l'assagen, fan els decorats i la porten a escena, l'estrenen. Bé, després de l'estrena, el Lorca, si ja estava meravellat, encara ho queda més. La veritat que també a nivell de públic va tenir un bon èxit, no sempre igual, perquè hi havia gent que l'arribava a insultar pel carrer, o sigui, de tot. Però aleshores, amb un dels seus viatges, a la tercera gira, va arribar a fer tres gires a Amèrica, Estats Units i Sud-amèrica. En la tercera gira queden que es trobaran amb el García Lorca, que el García Lorca li portarà la nova obra de teatre, li portarà l'original, i que ells doncs, la començaran a estudiar i a treballar mentre ell està fent la gira per Sud-amèrica. Bé, quan el García Lorca havia d'arribar, no arriba, i aleshores amb ella li donen la notícia que el García Lorca ha sigut assassinat. Ja sabem que el García Lorca doncs, el van detenir, el van assassinar i de més. Bé, ell això la trasbalsa absolutament i és quan realment canvia, no de professió, no de sentiment, però sí de la seva actitud cap a el que està passant a l'Estat, no? I aleshores, perquè clar, no entén com una persona com aquesta, com el Lorca, amb la capacitat intel·lectual que tenia, el que representava, l'arriben a matar, no? I aleshores decideix que quan comencin les seves obres teatrals, al començament de cada obra, dedica un minut de silenci pel García Lorca. Els primers temps inclús, en alguns dels teatres, arriba a penjar una fotografia gegant del García Lorca perquè tothom sapigués el que havia passat i qui era. Bé, després d'això ja no cal dir res més que com la veien els dictadors espanyols, doncs com la veien. Per tant, doncs va quedar marcada. Ella tenia l'intenció de tornar, volia seguir treballant aquí. Durant molts anys va intentar tornar diverses vegades, però les crítiques que li arribaven, que sortien en els diaris d'aquí referits a la seva persona, va dir, si he de tornar amb aquest ambient que m'estan demanant quasi cremar-me a la plaça pública, doncs potser que no. I aleshores, per diferents coses al llarg de la vida que les persones ens van canviant, la Margarida Xirgo no va poder tornar mai a Catalunya, sí, va tornar ja amb la Caixa, uns quants anys, quan la Generalitat va demanar tornar-la, però si no, no. Després hi ha la Irene Polo, que és la reportera audaç. La Irene Polo va néixer el 1909, ja era més joveneta, era una noia dinàmica, emprenedora i que volia descobrir el món, i aleshores, bé, es va fer reportera. Va treballar per diferents mitjans, el més important va ser per Imatges. Imatges era una revista dels anys 30 que va durar poc, va durar uns mesos,
ha acabat donant molta importància, era una novetat a la fotografia. Aleshores, la Irene Pol anava a fer els seus reportatges sempre amb un fotògraf, i aleshores a la revista era l'article més les fotografies, no? Reportera per què? Doncs perquè fins a aquell moment la immensa majoria de periodistes el que esperaven eren a les redaccions dels diaris que els hi arribés la notícia. Els reporters fan al revés, els reporters van a buscar la notícia, i és el que va fer la Irene Polo, trencant absolutament també tots els esquemes dins del món periodístic, no? Ella els articles que feia, per exemple, doncs com que també creia en la igualtat i en la justícia, es va dedicar a fer molts articles de denúncia, de com estaven treballant en diferents sectors, no? I per exemple, quan fa doncs els reportatges sobre les mines, no té cap problema en vestir-se de miner, se'n va a baix de les mines per veure realment com viu la gent allà dins per poder escriure la realitat, no? O denuncia, per exemple, la puja del preu de pa que es fa a Barcelona, o per exemple entra en els manicomis també per veure realment com viuen els que en diuen els malalts, no? Bé, el seu tema, la seva coberta d'imatges més coneguda és la del Buster Keaton, perquè Buster Keaton arriba a Barcelona, és l'època, diguéssim, que comença el cine sonor, ve a promocionar pel·lícules. Aleshores, com que ella ho sap que vindrà, es presenta al Ritz, que és on anava ell, aleshores com aquell no, se li tira allò sobre, tal, senyor Buster Keaton, tal, bueno, una entrevista i tal. En aquell moment el Buster Keaton i el grupet que anava amb ell se n'anaven a la platja, i els hi van dir a la Irene Pol, el fotògraf, mira, si voleu doncs anem a la platja. Sí, van sortir amb dos cotxes, van parar a comprar-los uns banyadors i mira, t'ho van tirar cap a Sitges. I d'aquí ve la famosa imatge del Buster Keaton a la revista Imatges, que es veu descalç, que ja l'heu vist per aquí, es veu descalç a la sorra, assegut amb una butaqueta de vímet, doncs mentre l'Irene Polo li fa aleshores l'entrevista, i aleshores surt la revista Imatges amb el Buster Keaton a coberta amb aquesta imatge, i a dins, en el reportatge d'ella, una fotografia que és la que és més famosa de la Irene Polo, que és la que el Buster Keaton li toca el cap així, doncs, amb un gest simpàtic quan es despedeixen, no? I per acabar, l'última seria la Conxita Badia. La Irene Polo no us explico res més perquè la vida és molt curteta, i així doncs us dono peu una mica a seguir llegint, no? La Conxita Badia, que seria el compromís amb la música. Fa uns mesos, bueno, ara potser ja fa un any perquè el temps passa molt ràpid, que TV3 van fer un reportatge que es deia Conxita Badia no existeix. Jo és la primera vegada també allò que dius, ostres, la Conxita Badia, d'aquí vaig començar a estirar. Va ser un documental que va fer una besneta seva, també una mica per reivindicar la seva figura, no? La Conxita Badia va ser una gran soprano important, havia arribat a estudiar a Alemanya, cantava amb alemany, i el que ella, diguéssim, va fer, va incorporar en certa manera, va ser els recitals de música, o sigui, ella com a soprano dalt de l'escenari i un pianista, i aleshores feia autèntics recitals de música. Va viatjar per diferents llocs, va fer força concerts a fora, va tenir de mestre primer l'Enric Granados, o sigui, déu-n'hi-do la formació que va tenir, i als 11 anys és quan va començar a fer els seus primers concerts, o sigui que ja tenia una bona formació als 11 anys per poder fer això, no? I el seu segon mestre va ser el Pau Casals, amb el qual sempre va mantenir una estreta relació, perquè ella, diguéssim, és allò que l'adorava, era el seu mestre, el seu ídol, no? Bé, ella va popularitzar la cançó tradicional catalana en els recitals aquests que feia per diferents llocs del país. I bé, una cançó tradicional, El noi de la mare, cosa, o sigui, no cridava les barricades ni a res de tot això, no, una cosa molt, molt tranquil·la, però clar, pel simple fet de cantar en català, doncs clar, li van dir
que prou que aquí s'acabava, i evidentment doncs, va ser depurada com moltes altres persones. No? No va poder seguir fent recitals, es va exilar al final, i bueno, sí, per França i Sud-amèrica anava fent recitals, però aquí no. I inclús doncs, alguna vegada també que va dir torno, no torno, què faig? Bé, quan va tornar durant uns quants anys, va fer classes al Conservatori de Música enmig de Magatotis, i no va ser fins a l'any 1952 que se li va reconèixer el títol i va ser poder fer la catedràtica de cant coral del Conservatori. No? Bé, ha sigut una mica ràpid cada una d'elles perquè tenim el temps que tenim, però bé, repassant així una mica totes aquestes dones, hem vist professions diferents, edats diferents, caràcters diferents, i en comú, doncs el que dèiem al començament, no? Compromeses amb la seva manera de pensar, amb el que elles creien, i malgrat doncs, el que els hi va tocar viure realment moltes vegades bastant penós el que es van trobar, doncs elles van seguir mantenint la seva manera de pensar i la seva professió. I per això doncs, totes elles van ser, podem dir, castigades, depurades, empresonades, etc, etc. No? Per tant, bé, crec que són un bon exemple de dones que cal conèixer. Són aquestes vuit, com podrien haver sigut unes altres, van ser aquestes vuit perquè bé, em van donar peu a això, de tractar diferents maneres de veure les professions, de pensar i de més, i poder recapitular-les. I de fet el que pretenc, doncs, quan s'acabi de llegir el llibre, a part evidentment de conèixer aquestes dones, és també una mica veure determinats moments històrics, com van anar, com van viure no només elles, sinó molta part doncs, de la població. Moltes gràcies.